Des de concessionaris de cotxes fins a activitats infantils, la Rambla del Ferrocarril ha estat l'escenari de la segona Festa del Comerç, que ha tret una cinquantena d'establiments al carrer. La cita que organitza la Federació d'Associacions de Comerciants i Gremis de Rubí en col·laboració amb el Consistori ha servit per fer més visible el comerç local en una jornada familiar on també s'ha trobat espai per la música. Per part de l'Ajuntament la valoració és molt positiva pel que creiem que és aconseguir un doble objectiu, no? Per una banda, l'aconseguir que 52 comerciants de la ciutat hagin volgut participar en aquesta fira, en aquesta festa del comerç, destacar també que són de diverses zones de la ciutat, que també pensem que és un fet molt important, i per una altra banda l'èxit de participació de la gent, no? Aquest dematí ha estat ple de gom a gom i per la tarda estem veient que també està funcionant i que fa que, bueno, que sigui atractiu i que la gent pugui passejar, conèixer el comerç de la ciutat, que en definitiva és l'objectiu que ens proposem. Bueno, els comerciants estan contents perquè posem a l'abast d'ells una fira multisectorial que, bueno, no, ja no està precisament al centre, també està en una barriada, que, bueno, la gent es sent més integrada i, bueno, els comerciants estan contents. De fet, tenim un llarg recorregut a recórrer i pensem que bueno, mica a mica aniran complint els nostres objectius. Els comerciants contents, doncs estan molt contents.